tributàries catalana i espanyola. És a dir, que la clau de la caixa ha desaparegut del model de finançament que avui ens posa sobre la taula el govern de la Generalitat. És a dir, exactament el que reclamava el Partit Socialista de Catalunya. És a dir, que la clau de la caixa ja passa a diluir-se en aquest nou model de finançament que presenta el govern de la Generalitat, i els recursos que havíem d'aconseguir, equiparables als del concert econòmic, 10.000 milions d'euros, de cop es transformen en menys de l'1% del PIB de reducció de l'espoli fiscal. I per últim, aquest document ha incorporat substancials rebaixes, retallades, respecte al document que va aprovar el Parlament de Catalunya a la comissió d'estudi sobre el concert econòmic. Poc tenen a veure ja aquelles propostes per anar cap a un model de finançament basat en el concert econòmic amb el document que avui ens ha presentat el govern de la Generalitat. El que hem de constatar, i ho hem de dir en claredat, i no podem enganyar el poble de Catalunya, és la victòria del PSC, PSOE, avui en aquesta cimera sobre el pacte fiscal. Avui Grinyant, Rubalcaba poden respirar molt tranquils, perquè els aspectes troncals de la proposta del PSC han estat incorporats en forma de rebaixes i de retallades substancials a la proposta que ha presentat avui el govern de la Generalitat.